Anegats de suor com estem, degut a la calor i la humitat, es fa difícil avançar a través dels boscos del Parc Nacional de Corcovado, a Costa Rica. Veure animals entre l'espessor fosca de la selva és tot un repte, quan sentim tot de fressa sobre els nostres caps. Es tracta d'un grup d'una vintena de mones aranya de mans negres que es mou entre les capçades. Hi ha individus de totes les edats i sexes. Els adults són desconfiats i es mouen per les branques més altes, però els joves, curiosos i juganers, es deixen veure més. Les mones aranya són primats de talla mitjana, fins a 6 quilos de pes, molt adaptats a la vida arbòria. Usen tant la cua llarga i prènsil com les seves llargues extremitats per agafar-se i penjar-se de les branques i moure's per les capçades amb gran agilitat. Hi ha moments en què es fa molt complicat visualitzar què és un braç, què és una cama o què és la cua. S'alimenten de fruita i vegetals que localitzen en els seus territoris a través de mapes mentals que els permet arribar als arbres amb la fruita madura abans que ningú. Es diu que aquest és l'origen de la seva notable intel·ligència, només superada per ximpancers i orangutans i per davant dels goril·les. Les mones aranya viuen en grups de fins a 40 individus. Durant el dia es divideixen en diverses colles per buscar menjar i es regrupen al vespre per dormir plegats. Els grups precisen extensos territoris de fins a 900 hectàrees de bosc verge i precisament la manca de territori és la principal amenaça per la seva supervivència.